Això és una eufòria aquí col·lectiva, eh? Seguirem amb una cançó que parla dels viatges que anem fent tots plegats i que avui volem dedicar a tota la gent que ha viatjat des del País Valencià, des del Principat de Catalunya, des de les Illes, fins ací, fins a Barcelona, tots els estudiants que han vingut i han passat uns dies de convivència aquí, fent una riuada sonora per reivindicar la nostra música a l'ensenyament públic. Més lluny! Venim a fer-li així. Cultura! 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 Cultura!